Aquesta setmana us parlarem de dues sèries que reflexionen sobre el món de les addiccions. La primera ficció que us volem recomanar és Dope Sick, que trobareu a Disney Plus i que és un retrat de la crisi dels opioides als Estats Units. El que explica aquesta minissèrie que protagonitza Michael Keaton és com a partir dels anys 90 una farmacèutica que es deia Purdue va incentivar que els metges de família, metges dels Estats Units, receptessin als seus pacients un medicament que es diu Oxycontin i que és un analgèsic opioide. Els pressionaven perquè receptessin aquest medicament ocultant informació. Ells els deien que tenia un índex d'addicció molt baix, un 1%, quan això no era veritat. El resultat de la mala praxis d'aquesta farmacèutica és que es va generar una epidèmia d'addicció a aquest analgèsic i durant dues dècades han mort gairebé 400.000 nord-americans a causa del consum d'aquesta droga. I can make this the biggest drug in the world. La segona recomanació d'aquesta setmana és Eufòria, que acaba d'estrenar la seva segona temporada. Aquesta sèrie és sobre adolescents, però que potser no és per veure amb adolescents, torna una mica més fosca i encara més trista del que va ser la primera temporada, si això era possible. En aquest cas ens trobem la seva protagonista, la Rue, decidida a seguir consumint drogues malgrat haver passat per rehabilitació i seguir anant a les trobades d'Alcohòlics Anònims. Tot i que Zendaya és la gran estrella d'aquesta sèrie, per mi particularment aquest drama brilla més quan se centra en la resta de personatges. I en aquesta ocasió podrem descobrir les històries d'alguns dels personatges que van passar més desapercebuts a la primera temporada, com és l'Alexi, que ara sí sabrem una mica quins secrets guarda. Si us va agradar la primera temporada, aquesta us encantarà perquè segueix tenint els seus punts forts, aquesta estètica que ens meravella a tots i molt de drama. I si no veu entrar-hi amb la primera temporada, ja ni us hi acosteu a la segona, perquè segueix sent bàsicament el mateix tipus de drama. What if we could go back to the beginning? Who would we be? Where would things go?